Carlos Manfora, en directe pel Twitch de Gijantes. Hola. Et volia preguntar, ara que la Lliga ja està enllestida i sabent l'oficial marxa de Busquets, creus que el reforç prioritari ha de ser el del pivot? Gràcies. Sí, sí, sí. totalment. Eh, fins ara no sabíem que el Bussi eh, si continuava o no, ara ja ho sabem, doncs el fitxatge prioritari, evidentment. No? És lògic, necessitem un, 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 pivot, un pivot defensiu. Aquí, Federic, sí.